Hola nois i noies. Soc en Miquel. Sabeu, a mi m'encanta l'espai, espero que a vosaltres també. Jo ja estic preparat per fer d'astronauta i descobrir coses extraordinàries a l'univers. Amb la meva amiga, la Dana, viatjarem per l'univers, per tots els planetes i esperem fer nous descobriments. Voleu acompanyar-nos? Hola, jo sóc la Dana. Al igual que el Miquel, a mi també sempre m'ha interessat conèixer més i més coses de l'univers. Sobre els planetes, el Sol, la Lluna, els asteroides, els cometes. I ara tenim l'oportunitat de viatjar i conèixer encara més coses. Vine amb nosaltres en aquesta aventura com a aprenent de l'Escola d'Astronautes. De ben segur que ens ho passarem genial. Ja tenim a punt la nau espacial. Us apunteu a l'aventura? Som-hi! El Sol és l'estrella que és el centre del sistema solar. Els planetes orbiten al voltant seu. Quins són els planetes del sistema solar? Anem amb la Dana i en Miquel a descobrir-ho. Mercuri. És el planeta més proper al Sol. Està fet de roques. És el planeta més petit del sistema solar. Venus. És el planeta on fa més calor. Està fet de roques. No té lluna. La Terra. Li diuen el planeta blau. És l'únic on hi ha vida. Té un satèl·lit, la Lluna. Mart. Li diuen el planeta vermell. Està fet de roques. És més petit que la Terra. Júpiter. És el planeta més gran. Està fet de gasos. Té una gran taca vermella. Saturn. Té 7 anells de roques. Està format per gasos. Té moltes llunes. Urà. Li diuen gegant de glaç. Gira de costat. Té anells. Neptú. És el planeta més llunyà del Sol. Hi fa molt fred. És semblant a Urà. Hem conegut els 8 planetes del sistema solar. Fins a la propera aventura.